Hola, benvinguts al meu canal. Jo sóc la Rat Rull. Soc pastissera, tot i que actualment no treballo com a tal, el món culinari m'agrada molt. Aquest canal jo el vull destinar a una cosa molt especial, el no malbaratament i el reaprofitament dels aliments. Aquells repingos que a priori tens a la nevera i creus que ja no li pots donar més utilitat, segur que encara se li pot treure molt de suc. Avui, per ser el primer vídeo, he pensat de fer una coseta ben dolceta i ben facilona. Farem magdalenes de pastanaga. Tinc unes pastanagues així una miqueta fofetes i en lloc de fer caldo, doncs he pensat, per què no començar per aquí? Què us sembla? M'acompanyeu? I una cosa que no us he dit, jo ho faré amb robot de cuina, però no patiu perquè durant tot el procés jo us aniré explicant, si no teniu robot de cuina, com ho heu de fer. Ja veureu que és superfàcil. Començarem precalentant el forn. El forn l'hem de mantindre a 190 graus. Jo lo poso a 200 graus perquè a l'obrir la porta sempre perd una mica de calentor. Retirarem les puntes, pelarem i tallarem a rodanxes les pastanagues. Començarem pel sucre. Si és llustre, millor, però en el cas de que no tingueu sucre llustre, lo podeu fer vosaltres mateixos. Poseu el sucre a la màquina processadora a la màxima potència fins que es faci pols. Amb el braç triturador també ho podeu fer, però heu de tenir en compte que es calenta molt el motor. Jo no ho aconsello. Afegim, juntament amb el sucre, les pastanagues. També s'ha de triturar tot. Trenquem els ous sempre a banda. Pot caure alguna closca o trobàs que alguna estigui malament. Els adjuntem i els mesclem. Afegirem l'oli, la farina, que si és tamisada molt millor, doncs evitarem grumolls. L'impulsor o la llevadura química. Penseu que si ho feu amb el braç triturador, el procés és exactament igual. Ho barregem tot. Ui, la canyella que quasi me la deixo. Composem la pasta dins de la mànega. Obrim bé el boc gran. Passem la mà per baix, la mà no dominant. Obrim. I ho aboquem. No fa falta abocar-ho tot, Se pot fer a plaços, tranquil·lament, amb paciència. Xino xano. Per tancar, apugem les vores, enrosquem i ens ho lliguem al dit i el tenim sellat. Ara hem de tallar la punta, però com que és molt líquid, el broc l'hem de fer més aviat petit. Per a que no ens vegi tot, apretarem amb la mà dominant i tallarem amb la mà no dominant. Ja sé que ara no es veu gaire bé, més endavant es veu més clar. Per anar baixant el líquid només cal anar apretant des de dalt, anar pressionant i anar fent.
Repetim el mateix procés a l'hora d'emplenar la màniga. Ara, clar, evidentment, està brut. Ens ajudem amb la llengua. I la punta de baix, que ja la tenim oberta, la tanquem amb una pinça. Aquí va un truqui per fer-ho més fàcil. Si es posa la màniga dintre del potet, s'aguanta sol. Per escurar els culs va molt millor que feu amb una sola mà, així és més fàcil. Com us deia, aquí es veu molt millor com se fa el tall per a que no vagi gotejant per tot arreu. Apretem amb la mà dominant per la part de dalt i amb la no dominant, que és la part de baix, tallem. Salta la comba! Ara sí, anem cap al forn. Al tanto, Sempre surt vapor i et pot cremar. Com que el tenia a 200 graus, ara el baixaré a 190. Ho courem entre 20 i 25 minuts. Sobretot, el forn no s'ha d'obrir abans dels 20 minuts. Això ens pita, i ara hem de comprovar que les magdalenes estiguin cuites. Aquest vapor que surt del forn ens pot escaldar la cara, cuidado. Punxarem amb un pal de fusta. Si el pal de fusta surt net, com se veu a la imatge, tot i que bé, no es veu gaire bé, és que les magdalenes estan perfectes. Si no, li hem de donar un ratet més de cocció fins que surti completament net. Les posarem sobre la reixeta perquè per la pròpia humitat, si és una cosa que a priori la volem guardar, tot i que ja us dic que si teniu canalla no us duraran gaire, crea humitat i aquesta humitat fa fongs. Quan han passat un parell de minutets, amb cuidado també les trec del suport que porten. Bé, doncs això ha sigut tot. Espero que us hagi agradat el vídeo i sobretot espero i desitjo que proveu de fer la recepta. La veritat és que val molt la pena. Queden super sucoses. Mira. I sense paraules, de veritat us ho dic. Els pròxims vídeos, i dic pròxims en plural perquè tinc unes carxofes que ara ja no són de temporada, però bueno, em van vindre de gust, les vaig comprar i al final se van quedar a la nevera. Ne vull fer 2 elaboracions, per tant farem 2 vídeos. Per una banda farem crema de carxofes aprofitant les pells i el que és la tija de la carxofa i per una altra banda farem el confit del cor de la carxofa perquè és la manera de conservar-ho i a la nevera amb oli i així no es fa malbé. D'acord? Doncs us espero al pròxim vídeo. Adeu!